Aquí redescobrim que pas a pas es gaudeix més del camí. Que dia a dia tot madura a poc i que tall a tall, sí, tall a tall, es mima el gust de la pizza amb autèntic pernil serrà. Perquè la disfrutem tots, tall a tall. L'única pizza de pernil serrà de Casa Tarradellas. Enlloc, com a casa.